Assertivitat lingüística. Com mantindre la llengua i ser amable al mateix temps. Possibilitat 1, molt probablement no t'has sentit. Què et pareix si anem al parc? ¿Cómo? Sí, que si anem al parc. Ah, vale, no te había oído bien. Posibilitat 2, fer-ne l'explicació. Hemos quedado con Vicente en aquel bar. Ui, però no està un poquet amagat? Amagat? Sí, ocult, que no es veu, que no és fàcil d'accedir. Ah, vale. Posibilitat 3, donar sinònims. ¿Te apetecen unas fresas de la nevera? Están un poc semes. ¿Cómo? Que estan musties, que no tenen sabor, que no tenen substància. Ah, vale. Possibilitat 4, dir-ho en valencià i traduir-ho seguidament. Hola, ¿podries posar-me un café en llet? ¿Un café con hielo? No, un café en llet no es un café con hielo, es un café con leche. Llet es leche. Ah, vale. Aquí tienes. Gracias. Y si la persona te posa cara de gonorrea, pues chico, un detector de imbécils. Cagao.